Bé, al mes de gener, mentre debatíem els pressupostos, demanàvem per segon any consecutiu al regidor que es fera una publicació d'aquestos una volta aprovats. No s'havia publicat la proposta portada al plenari i enteníem que era necessari que la gent del poble tinguera un accés més còmode als comptes que es proposaven des del govern. Es diu que els pressupostos marquen les intencions polítiques i per això pensem que en l'actual moment polític marcat per l'exigència en qüestions de transparència i informació, és clau que la nostra ciutadania coneguen que es preveu gastar els seus diners per a poder, d'aquesta forma, fiscalitzar i avaluar la tasca del govern. El regidor ens va dir en aquest plenari que aquest any sí, que ho faria. De fet, en les seues paraules, d'acord amb l'acte, diu de veritat que enguany sí que m'ho he proposat. M'ho he proposat perquè és una obligació que tenim i espero que en un termini, ara són dades una mica dolentes, però en un termini breu es faça aquesta informació. Però un any més s'ha quedat sense fer. No sé si quan ho va dir ja sabia que no faria, però ens ho va dir, o si no ho sabia però no ha pogut o no ha sabut complir. La qüestió és que per segon any consecutiu ens ha deixat sense una publicació còmoda dels pressupostos, tot i haver assegurat que ho faria. Per això hem decidit que ja no preguntem, ja li preguem. Li preguem que ho faci en 2018, que ho tingui en compte i que ho faci, perquè la gent del poble mereix més i millor informació. A més, ara ja no tenen excuses, hi ha una persona competent treballant en l'àrea de transparència i informació, per tant aprofiten que ja no es val l'excusa de que no tenen tècnics. Gràcies. Una pregunta. Estàs dient que si publiquem el pressupost? Bueno, Pregunta. jo crec que s'entén perfectament, però una publicació còmoda perquè la gent pugui entendre... Una publicació còmoda perquè la gent pugui entendre els pressupostos perfectament, perquè tingui accessibilitat a tot el món els pressupostos. Vale. No, és que pensava que dies que no s'havia publicat en la pàgina de transparència. La normativa s'ha complit, però em referisc a una publicació còmoda que pugui arribar a tota la gent del poble. Bé, i si s'ha compromès, el regidor sabrà com ho ha de fer.